Bona tarda de nou. Estem aquí amb l'Ivan Miró. Ell és sociòleg, investigador en economia cooperativa, social i solidària, és soci treballador de la Ciutat Invisible, membre de la XES, la xarxa d'economia social i solidària, i estem aquí justament presentant el llibre Ciutats cooperatives, esbossos d'una altra economia urbana, editat per Icària. Bona tarda, Ivan. Bona tarda, bon dia. Bona tarda o bon dia, segons les preferències. Els que portem aquí una estoneta ja és tirant cap a tarda. A veure, estàvem ara parlant una mica de la necessitat que tenim d'analitzar quin és o com és la ciutat en la que vivim, en aquest cas ens situem a Barcelona. Com és aquesta ciutat, quin és aquest model hegemònic de ciutat que d'alguna manera vas desgranant i al mateix temps desmuntant en aquest llibre, però comencem pel començament. Com és aquest model en el que ens trobem? Bé, doncs gràcies per obrir aquesta conversa sobre com fem ciutats cooperatives. Crec que una reflexió que m'agradaria compartir amb vosaltres és que les ciutats són organismes econòmics. Normalment pensem que la ciutat és un espai social, un espai polític, hi ha eleccions, hi ha moviments socials, però normalment ens deixem de banda una anàlisi que les ciutats tenen una dimensió d'organització de l'economia molt important. De fet, la ciutat mateixa és una forma d'organitzar l'economia en una determinada manera. Hi ha un mode de producció capitalista de la ciutat i, de fet, les ciutats contemporànies neixen paral·lelament a la industrialització. L'urbanització i la industrialització estan molt aparellades. Inclús a nivell físic estem en una nau industrial del segle XIX, la Fabra i Coats, que també va tenir un impacte en l'urbanització del poble de Sant Andreu, en aquest sentit. I a Barcelona aquest rastre d'una urbanització feta pel capitalisme industrial és molt evident. El Passeig de Gràcia s'urbanitza de la mà dels grans industrials. Gaudí podia ser, diguéssim, el que fa la representació artística d'aquesta classe social emergent, però també en els barris perifèrics del segle XIX les grans fàbriques juguen un paper a l'hora d'urbanitzar la ciutat. Fins i tot la dimensió espaial d'una ciutat està molt vinculada a la construcció econòmica d'aquesta mateixa realitat urbana. Aleshores, posar damunt la taula que les ciutats són econòmiques, que són realitats econòmiques, i que en el cas concret de la ciutat capitalista hi ha un mode específic de fer ciutat, que es basa en apropiar-se privadament de la ciutat. Construir la producció capitalista de la ciutat és una forma de construir-la pels interessos privats i en funció de l'acumulació privada de capital. Això és el model que jo crec que hem de subratllar. Com opera aquest model en el cas de Barcelona? S'ha parlat molt del model Barcelona, s'ha parlat molt de la marca Barcelona i s'ha parlat no tant del model Barcelona. El model Barcelona bàsicament té tres grans estratègies. La primera és la concertació público-privada, que és allò que David Harvey parla d'orquestrar els recursos públics per l'apropiació privada del capitalisme. El cas flagrant és Turisme de Barcelona, per entendre'ns, que hi ha els hotelers i hi ha l'Ajuntament que fan la política turística de la ciutat, és a dir, concerten des de l'administració pública i la privada, però no tenen en compte el bé comú general, sinó els interessos dels hotelers en aquest cas, i això es reprodueix en tots els altres sectors de l'economia de les ciutats. L'altre element és el tema dels motors de creixement, la construcció, el turisme, és a dir, una economia que arrossega la resta de l'economia, però que és una especialització productiva, una tematització de la ciutat. Una ciutat tematitzada en el turístic només pot desenvolupar-se com a un element turístic, no fa una economia diversa que resolgui les necessitats del veïnat, que és una mica la filosofia primigènia del que hauria de ser l'economia, o que l'economia social i solidària o feminista posa damunt la taula. I en tercer lloc, la marca de ciutat és un element molt clàssic d'aquest neoliberalisme urbà, perquè fa un relat fet des de dalt que simplifica la identitat popular de la ciutat. La marca Barcelona no parla de nosaltres, no parla de les lluites socials, no parla de la diversitat social, no parla de les classes socials, dels antagonismes, imagina una ciutat que no existeix, però la imagina per tal de vendre-la als inversors globals. Aleshores, la marca de ciutat és una empobridora de la complexitat de la nostra vida. Llavors, aquest model econòmic, concertació público-privada, motors de creixement, marca de ciutat, el que ha generat és una ciutat molt desigual. La ciutat neoliberal, la ciutat que vivim, és una ciutat molt desigual i és flagrant, sangrant, que en barris de la mateixa ciutat hi hagi 10 anys d'esperança de vida diferent.
Aleshores, la ciutat neoliberal és una ciutat desigual. No? Clar, i feta aquesta anàlisi, ens trobem amb aquest llibre també, amb aquestes ciutats cooperatives, on d'alguna manera assumia una ciutat al servei del bé comú, no? Que no expulsa les classes populars, que d'alguna manera les acull, les transforma, les fa partíceps d'aquesta ciutat, i gent, persones que reivindiquen aquest dret a la ciutat. I hi ha algunes coses que desgranes en el llibre que fan justament referència a aquestes necessitats que tenim la ciutadania de reapropiar-nos de la ciutat, i apuntes moltíssimes maneres de fer-ho i de reivindicar aquest dret a la ciutat. Posa'ns 2 o 3 exemples. Primer definir el dret a la ciutat, que això va ser, diversos autors han anat pensant què és el dret a la ciutat, com Harvey o Lefebvre i altres moviments socials han parlat del dret a la ciutat, històricament. El dret a la ciutat seria la capacitat que té la pròpia col·lectivitat de definir quina ciutat vol. Aleshores, aquest dret, però, històricament s'ha pensat una mica idealistament, crec. Si no fem una altra economia a la ciutat, no podrem garantir el dret a la ciutat. És a dir, el dret a la ciutat, el que és el principal impediment per exercir el dret a la ciutat és el model capitalista de ciutat. Això ho hem de tenir clar. És a dir, el model capitalista de ciutat que està expulsant veïns perquè els fons d'inversió global estan comprant edificis sencers, això impedeix el dret a la ciutat, físicament fins i tot. Aleshores, hem de pensar com materialitzar el dret a la ciutat. I aquí és on entra tota la qüestió de reapropiar-nos col·lectivament de la ciutat, que és el que ja estan fent molts moviments socials des de fa molts anys. Aquest és el dret a la ciutat, la reapropiació col·lectiva de la ciutat per poder-la transformar. Aleshores, a mi m'agrada pensar que, així com la ciutat en el model neoliberal és com una empresa capitalista, la ciutat Barcelona és una empresa, nosaltres som els assalariats, els desnonats són els acomiadats d'aquesta ciutat empresa, és a dir, la ciutat opera com una fàbrica de producció social. Doncs a mi m'agrada pensar que en lloc de ser una empresa capitalista, la ciutat també pot ser com una mena de gran cooperativa, en què la riquesa de la ciutat sigui de propietat col·lectiva, no privada, on estigui gestionada democràticament i on els excedents, els beneficis puguin ser socialitzats d'alguna forma, que és la idea del cooperativisme. O sigui, la metàfora seria una ciutat com una empresa capitalista que s'apropia dels beneficis, la propietat és privada i la gestió no és democràtica, sinó que la fa el capital en funció de la seva riquesa, versus una metàfora de ciutat cooperativa, una ciutat que és propietat de tothom, que genera béns comuns i que és gestionada democràticament en tots els aspectes, no només en els més explícitament polítics, sinó tota l'economia de la ciutat autogovernada per la societat. Com arribem a aquesta idea? Perquè el capitalisme global s'ha fet molt fort a les ciutats, des dels fons d'inversió globals com les grans plataformes, el capitalisme de plataforma, Amazon, Globo, aquestes grans empreses del capitalisme de plataforma estan transformant l'economia de la ciutat, el sector productiu, el teixit comercial, el petit comerç, ens estan canviant les formes de treball, les formes de consumir, estan generant noves precarietats també, els riders de Globo mateixos, són el nou proletariat urbà, els manters, per exemple, també estan treballant il·legalment o informalment pel capitalisme global, sense drets, i s'estan organitzant, aquest nou proletariat s'estan organitzant, i hi ha moltes lluites socials per garantir el dret a la ciutat, des dels sindicats de barri, que estan intentant parar desnonaments, els mateixos missatgers de Globo que estan creant mensaques, cooperatives, hi ha una efervescència per fer efectiu el dret a la ciutat en molts àmbits. Jo destacaria, però, 3 grans estratègies que estan emergint a moltes ciutats del nostre entorn. La primera és, contra aquesta privatització de la ciutat, la idea de recomunalitzar-la, és a dir, que l'espai urbà sigui comú, del comú. I això s'està fent en molts tipus d'espais. Per exemple, aquí a la Fabra i Coats mateix, l'Harmonia seria un espai de gestió comunitària, a Can Batlló, o a tot arreu on s'està conquerint la ciutat contra la privatització, els espais verds, habitatge públic, és a dir, tot el tema d'intentar revertir la privatització de la ciutat. Aquesta és una estratègia que s'està fent a un nivell intens. Tots els usos socials de la ciutat, els usos que no plantegen el valor de canvi, sinó el valor d'ús de la ciutat. Gaudir la ciutat
desmercantilitzant-la, podríem dir. Això és una primera gran estratègia que jo crec que tots i totes coneixeu casos o participeu de lluites socials en aquest sentit o d'experiències comunitàries, la recomunalització de la ciutat. La segona gran estratègia és tot el que s'està dient l'economia social i solidària, el cooperativisme, que en una ciutat com Barcelona poden haver 5.000 iniciatives d'aquest tipus i que ja són una realitat important, però pensar-les d'una forma no aïllada, és a dir, no perquè hi hagi moltes cooperatives en una ciutat farem una ciutat diferent, sinó que aquestes cooperatives i iniciatives de l'economia social i solidària s'han d'articular entre elles i generar el que s'està dient ecosistemes cooperatius locals. El capitalisme ha pensat molt en termes de clústers, 22@, indústries que s'agrupen en un territori, que especialitzen en aquest territori, que fan innovació, que no sé què, però que estan absolutament connectades amb els fluxos globals de l'economia capitalista mundial, més que no pas amb el seu entorn. Si analitzem com ha evolucionat el barri del Besòs respecte al clúster del 22@, que estan a 100 metres, veiem que les taxes de pobresa, d'analfabetisme i de desigualtat és la mateixa abans que hi hagués el clúster del 22@. Per tant, de què carai serveixen els clústers? Serveixen per crear economies d'escala pel capitalisme global. El debat està en que creem ecosistemes cooperatius locals, no clústers, és a dir, pols cooperatius o xarxes d'economia social i solidària en els territoris que no especialitzin un territori, que no totes facin el mateix, no tots hem de fer turisme, no tots hem de fer noves tecnologies, necessitem fusteries, necessitem botigues de roba, necessitem informàtiques, necessitem llibreries, necessitem restauració, necessitem escoles, és a dir, necessitem una economia plural que atengui les necessitats de la comunitat. La comunitat, la ciutadania de proximitat és la que ha de rebre aquesta economia local, ha de gaudir, ha de poder ser satisfeta les seves necessitats en habitatge, en cultura, en el que sigui, amb aquests ecosistemes cooperatius locals. N'hi ha diferents a la ciutat i molts s'articulen al voltant de grans equipaments de gestió comunitària com Can Batlló o com l'Harmonia. Es creen xarxes de cooperatives que intercooperen entre elles i generen sinergies i fan participar la comunitat. Això és una segona estratègia que crec que s'està començant a desenvolupar i en altres països ens porten avantatge, com a França o Itàlia, amb els consorcis cooperatius o els pols territorials de cooperació econòmica. I la tercera gran estratègia és intentar fer unes altres polítiques públiques econòmiques a la ciutat. I aquí intentar desplaçar tot el que hem dit abans de la concertació público-privada entre les administracions i els grans lobbies, el model de ciutat del maragallisme, diguéssim, històric, que va ser Jocs Olímpics, etc., Ajuntament i lobbies econòmics, la Fira de Barcelona, els homes del PP articulant la política econòmica d'una ciutat. Hem de desplaçar aquest model i anar a crear una política econòmica basada en la concertació pública, cooperativa i comunitària. La nostra proposta és que, i això s'ha desenvolupat des de la xarxa d'economia solidària, per exemple, des del 2015, amb les mesures per la democràcia econòmica urbana, és que s'ha de fer una altra política econòmica, però també s'ha de fer d'una altra manera. És a dir, els empresaris no han de ser els actors de les polítiques econòmiques a les ciutats, els hotelers no han de ser els actors principals de les polítiques econòmiques a les ciutats, han de ser les Kellys, que netegen els hotels, han de ser els veïns, les veïnes, han de ser els ecologistes, han de ser les cooperatives de barri, han de ser els equipaments culturals comunitaris, és a dir, tots nosaltres fem economia, treballem o estem a l'atur, paguem impostos directes o indirectes, tenim jubilacions o no, fem activitat econòmica, per tant hem de poder definir el model econòmic que ens afecta dia a dia a la ciutat i en això cal generar espais on la ciutadania faci polítiques econòmiques i aquest és un dels grans reptes segurament que tenen els ajuntaments, obrir el que es feien als despatxos o els reservats de l'Hotel Mandarín fins ara i obrir-ho al poble perquè sigui el poble el protagonista de la política econòmica transformadora de la ciutat. Llavors, tres línies, la comunitària, la cooperativista i solidària i una política econòmica municipal diferent on l'Ajuntament sigui una eina d'equitat i de transformació. Clar, després d'aquesta anàlisi i d'aquestes propostes, hi ha un tema que d'alguna manera està en paral·lel a moltes de les coses que expliques i és com en el nostre microcosmos diari de consum podem d'alguna manera apropiar-nos nosaltres mateixos d'aquestes noves dinàmiques, en el nostre dia a dia, en la nostra forma d'actuar, en la nostra forma de plantejar-nos el com treballem, el com consumim. Clar, això està molt immers en un sector, dins de l'economia social i solidària o dins del cooperativisme,
però queda moltíssim o molta gent a la que cal arribar. Aleshores, en termes pràctics i en termes de la vida quotidiana, quina seria aquesta estratègia per arribar als nostres veïns i veïnes que potser no estan empapats d'aquest tipus de cooperativisme o d'economia social i solidària i que no els ha arribat per part del seu ajuntament de barri que hi ha unes polítiques que es podrien dur a terme i que tenen a veure amb tot això? Clar, aquí entrem en el debat de què és l'economia, i l'economia és allò que fem nosaltres també amb la nostra activitat quotidiana de treball, de consum, d'estalvi. I pensar a la ciutat quins són els grans eixos econòmics que realment, no d'economia abstracta, immaterial, o digital, etc., sinó economia des del punt de vista dels sectors que organitzen la vida de la ciutat. Per tant, l'alimentació és un sector important en l'economia de la ciutat, és a dir, com ens alimentem, és fonamental. Els proveïments són un altre sector important per satisfer necessitats. L'energia, el dret a l'energia, la sobirania energètica, l'habitatge, les finances, la mobilitat, la comunicació. És a dir, tots aquests són necessitats humanes nostres per sobreviure, per tenir una vida digna, que esdevenen, depèn de com els organitzem, sectors econòmics cap a un cantó, cap a un altre. Totes aquestes activitats, si les satisfem en l'economia capitalista, són els grans lobbies econòmics. Aigües de Barcelona, Endesa, els grans centres comercials, els grans esdeveniments culturals, els festivals de cultura privada, etc. Les formes digitals, no de capitalisme de plataforma. Aquí hi ha unes decisions també personals. Si comprem a Amazon o comprem a les llibreries cooperatives del nostre barri. Aquí hi ha una decisió política i ètica. Tota la qüestió d'introduir una ètica en les decisions econòmiques em penso que és important. Per tant, segurament, complementàriament a aquests ecosistemes cooperatius locals que diem, de cooperatives de barri, que tenen diferents funcions, l'economia social i solidària des de fa anys està fent propostes a un nivell més meso o macro, fins i tot, d'alternatives econòmiques. El Som Energia, per exemple, és molt coneguda a nivell d'energies renovables, d'energia verda, d'energia ecològica. Les finances ètiques, des de COP57, AFIAR i altres projectes, és un altre sector financer. Depèn d'on posem els estalvis, estarem finançant un model de ciutat. Si posem els estalvis a la Caixa de pensions al Banc de Sabadell, ja sabem com actuen aquesta gent a nivell en termes democràtics, fins i tot. Si posem els estalvis a un altre instrument financer, doncs evidentment tindrem un impacte social positiu amb el nostre estalvi. I això, per sort, està passant a molts sectors, des de les telecomunicacions, a la mobilitat, a la restauració, a l'alimentació. És a dir, hi ha alternatives econòmiques, socioeconòmiques, en tots els grans sectors econòmics i socials de la ciutat. Segurament s'han de desenvolupament. Les cures, les companyes parlen de com democratitzar les cures en una ciutat, tota la reproducció de la vida. Som vulnerables, som interdependents, com fem una democratització de les cures, com superem la divisió sexual del treball i fem justícia de gènere. En aquest cas, això també és un sector d'economia de la ciutat. Hi ha milers de dones migrants que estan treballant a les cures de forma informal i sense drets. També s'ha de democratitzar això. Aleshores, el que es tracta és de pensar que som agents econòmics amb la nostra vida quotidiana, que encara que no vulguem, hi ha hagut molts anys que s'ha dit que l'economia la facin els experts, que l'economia la facin els economistes, aquests senyors amb corbata, gris o de colors que surten per la tele. L'economia la fa el poble en la seva vida quotidiana i l'economia és una eina per satisfer les nostres necessitats. I aquí hi ha una tria també i una feina estratègica de crear eines àmplies i que generin una transformació social a partir dels actes més quotidians de com consumim, com treballem i com estalviem també. De fet, clar, has publicat moltíssim, també amb altres autors, sobre aquesta temàtica i també, d'alguna manera, apuntes en alguna part del llibre cap a on anem. És a dir, si és cert que volem construir una ciutat cooperativa, que volem uns veïns i veïnes que estiguin molt més a prop de l'economia social i solidària, però
com es traça aquest horitzó més enllà de les paraules en la pràctica. No? I sí que m'agradaria que, si pots, no? ens poguessis posar un exemple d'això, no? de com es viu a la pràctica, molt més enllà de teories o de formes de fer, una experiència on l'utopia s'hagi fet realitat i ja no sigui una utopia sinó una eutopia, no? Si ho vols dir així. Segurament projectes que ara estan emergint, que estan creixent, no? Aquests esbossos d'economia transformadora, alternativa, fa uns anys podien ser pensats com a utopies. No? Fa uns anys ens diuen que hi haurà edificis cooperatius de propietat col·lectiva fets de fusta, on la comunitat ha decidit que allà s'hi faci un projecte d'habitatge col·lectiu, no? Transformador, etc. I haguéssim pensat que això era un somni o eren idees que llegíem d'altres moments històrics o en altres països. No? I ara mateix s'estan plantejant cooperatives d'habitatge en cessió d'ús a la ciutat, però arreu de Catalunya estan naixent, on plantegen que la propietat no és individual i que la propietat ha de ser col·lectiva i gestionada col·lectivament i que no es privatitzi el sòl, sinó que el sòl sempre sigui públic, no tot el debat dels béns comuns, urbans, no? I les cooperatives d'habitatge. Jo crec que aquest és un dels casos d'utopies realitzades i que s'estan replicant. No? Després, arreu dels barris estan naixent projectes, penso en el Bici Hub del Poble Nou, no? Una antiga fàbrica que està sent un laboratori per desenvolupar altres formes de mobilitat sostenible, no? Les cooperatives Biciclot, Barabara, etc. També fa 15 anys ens diuen que tindrem un espai així i també haguéssim dit, uau, doncs impensable. No? Projectes en el món de la cultura, com fires de llibres d'editorials cooperatives, de llibreries, de l'economia social i solidària, de projectes transformadors, també ens haguéssim pensat, ens ho diuen fa 15 anys quan començàvem, o 20 anys, que compràvem els llibres, que no hi havia ni llibre crític fa 25 anys, segurament hi havia molt poc llibre crític, no? L'hegemonia neoliberal en el món editorial era molt forta, no? Ara trobem llibres, literatura crítica, cultura cooperativa en molts sectors. No? Doncs segurament això ja és una feina que estem fent, no? O la restauració cooperativa, és a dir, la ciutat, ara mateix, les ciutats, els municipis, estan en constant creativitat perquè han vist que l'economia capitalista ha generat molt de dolor. La crisi econòmica que comença el 2008 i que no ha acabat ha generat molt de dolor i genera molt de dolor. I està obligant a que la gent s'organitzi de forma diferent i que posi l'economia en el centre. Ja no només ens volem organitzar per lluitar, per reivindicar i per protestar, que és imprescindible, i ho hem de seguir fent perquè no ens facin fora de la ciutat, sinó que volem també desenvolupar alternatives. No? Aleshores, jo crec que ja no estem en una fase utòpica, estem en una fase de crear realitats en conflicte amb el capitalisme, però que realment estan satisfent les nostres necessitats ja, culturals, econòmiques i socials. No? Clar, realitats postcapitalistes, però d'alguna manera també postestatals, no? En el sentit... Hi ha una redefinició del que és allò públic, segurament. No? L'Ateneu Popular de Nou Barris, que és una de les grans institucions culturals de la ciutat, no? Que molts de vosaltres coneixeu, o Can Batlló, o l'Harmonia de Sant Andreu, o altres espais, tenen una visió d'allò públic que no és allò estrictament estatal. No hi ha funcionaris governant aquests projectes, hi ha la comunitat autoorganitzada. Aleshores, tot el debat de lo comú, l'allò comunal, no? L'antic comunal del segle, no? Que va arribar fins al segle XIX, que inclús ha arribat en altres llocs fins avui, doncs és una altra forma d'organitzar la ciutat. No? A Can Batlló ara s'ha firmat una concessió per 50 anys per gestionar 13 hectàrees de terreny urbà. Clar, això és molt important perquè pensem que hi ha una ofensiva del capitalisme global per quedar-se a l'espai urbà, al sòl urbà, no? Per edificar, per generar una apropiació privada de la ciutat. Que tinguem la capacitat, les lluites socials, no? Els moviments socials, les cooperatives, també les administracions públiques, de generar comuns urbans, no? Com aquesta concessió, 50 anys perquè la comunitat gestioni un tros de ciutat. Allà hem de començar a desenvolupar alternatives econòmiques, polítiques, culturals, no? Hem de comunalitzar la ciutat. No? I en aquest sentit penso que estem en un camí interessant, que hi ha moltes experiències fetes i que hem de seguir treballant en aquesta direcció.
Clar, d'alguna manera, una de les primeres passes per sentir-se a part de tot això comunal, diguem, és tenir un sentit de pertinença a un barri o de pertinença a una comunitat, de veïns, de veïnes, no? Com per exemple les persones que estan avui aquí, que segurament han vingut perquè tenen molt d'interès en entendre o en saber quines són o com són aquests models de ciutat cooperativa, podríem preguntar-los i podríem llançar la pregunta de si se senten part dels seus barris i de la seva comunitat de veïns, com si fos aquest el primer pas per començar a construir des d'allò comú i des d'allò cooperatiu, perquè al final no deixa de ser una apel·lació també en primera persona d'on poses tu els recursos i la teva forma de treballar, de sentir, de consumir, per a partir d'aquí començar a construir des d'allò comú. No sé si alguna o algú de vosaltres té alguna pregunta per l'Ivan, alguna qüestió que vulgui relacionar-la amb aquest llibre que estem presentant avui aquí d'Icària. Veig cares conegudes, veig gent que ha participat de l'economia social i solidària en altres àmbits, per tant, és el moment. Tenim una estoneta encara per participar, si no continuarem xerrant tu i jo, que també hi ha moltes coses a dir. A mi m'agrada molt la idea de barri com un espai de generació d'alternatives, perquè és el teixit urbà o el teixit urbanístic més proper a la nostra vida, més immediat. Passem de lo domèstic a l'espai públic i hi ha unes qüestions que ens vinculen i és el barri. Però m'agradaria defensar que el barri no és una creació administrativa, és a dir, no ens hem de sentir identificats en un barri de per se, sinó que un barri és una creació política i històrica i nosaltres podem crear barri. És a dir, un barri no és un ajuntament que traci unes ratlles en un mapa, sinó que les lluites socials creen barri. Històricament, els barris de Barcelona, els barris d'altres barris, Nou Barris mateix, per exemple, va ser creat pel moviment veïnal, fins i tot el nom del districte, perquè eren 9 barris que s'havien organitzat per millorar les condicions de vida. Qui va inventar 9 barris? El moviment popular. Els veïns, les veïnes... I al segle XIX, els antics pobles del Pla de Barcelona, com Gràcia, Sant Andreu, Sants, etc., qui s'inventa la identitat popular d'aquests barris són, per exemple, els ateneus i les cooperatives que es posen el nom de l'Andreuenca, o la Sancenca, o la Gracienca, és a dir, que els subjectes polítics, a partir que s'organitzen a la seva proximitat, són els que creen una identitat que fins i tot després els ajuntaments poden reconèixer o no. Però que un barri no és una entitat administrativa, que potser vivim en un barri que administrativament ens diuen que vivim allà i no tenim cap mena de vincle, però perquè no hem contribuït a la creació d'aquest barri. Aleshores, el que hem de fer segurament és organitzar-nos amb el nostre entorn i participar i lluitar i generar alternatives, i això és el que crea el barri, no és al revés, segurament. Al final són els vincles, dèiem, que tu crees amb la teva pròpia comunitat, de fet, amb el que tu deies, lligant-ho més enllà del barri, amb la gent amb la que t'organitzes, amb qui segurament tens inquietuds que et fan organitzar-te i et fan reivindicar la teva pertinença en aquell entorn. El capitalisme històricament ha allotjat a la gent en els edificis, que és un altre concepte, els ha emmagatzemat, però és la gent que ha lluitat. Per exemple, Bellvitge, l'Hospitalet, és un barri que van ficar tota la força de treball que arribava migrant allà, a Raconada o altres barris populars. Allò era un barri o era una suma d'edificis sense cap tipus de relació social? El barri es constitueix quan la gent a Bellvitge o altres barris populars s'organitza, lluita pels equipaments, es creen escoles, creen els CAPs, creen els centres cívics, creen els ateneus, és a dir, les institucions barrials neixen fruit de la lluita popular. Allà és quan es crea el barri, crec jo. De fet, una de les fórmules o de les maneres d'escapar de la pressió del sistema capitalista que ens obliga a viure d'una determinada manera és justament el que dèiem abans, des del vincle que t'uneix amb el teu veí veïna, independentment del barri on estiguis, perquè tu puguis crear aquells entorns que t'ajuden a desenvolupar-te d'una manera molt més cooperativa, molt més autogestionada també. Aquest concepte també l'utilitzes molt, el d'autogestió. Clar, parlem de sistemes postestatals i potser fins i tot autogestionats. Sí, aquest és un dels horitzons, l'autogestió comunitària, etc. Però totalment d'acord amb això, també crec que s'ha de poder
transformar les relacions hegemòniques, no? Per no fer illes d'autogestió en una ciutat capitalista, que podia ser un risc, no? Podia ser que tots ens organitzéssim a Can Batlló o a la Fabra i Coats, no? I després no ens vinculéssim. Amazon controlés tot el comerç de la ciutat. No? I vull dir que aquí ha d'haver un canvi de política econòmica. Hi ha tota una reflexió que s'està fent al voltant de quins agents econòmics estan legitimats per fer economia a la ciutat. Per exemple, hi ha un organisme a Barcelona que és el Consell Econòmic i Social de Barcelona, que és l'òrgan que valida les polítiques econòmiques de la ciutat. És un òrgan que es va crear paral·lelament als Jocs Olímpics i Foment del Treball i té 10 representants i els sindicats tenen 10 representants més. És a dir, el règim del 78 funciona també en aquests òrgans de política econòmica. La patronal i els sindicats són els que han monopolitzat les polítiques econòmiques de les nostres ciutats. La pregunta és, podem transformar aquests espais i que els migrants puguin participar-hi? Podem transformar-los i que l'economia feminista hi pugui participar? Podem transformar-los i que el cooperativisme i l'economia social i solidària estigui present? És a dir, podem democratitzar els òrgans on es fa política econòmica de les ciutats? És una pregunta, potser hi haurà gent que dirà no, millor és abolir-los i fer poder popular i transformar la ciutat des de baix. Però jo crec que en tot cas, com a mínim, les preguntes les hem de llançar perquè sabem, perquè no ignorem que qui està fent política econòmica a les ciutats són uns actors determinats i s'ha d'obrir pas a les altres economies que estan emergint i que estan satisfent les necessitats de les persones d'una altra forma, democràtica, equitativa i solidària. Clar, i per obrir pas a aquestes noves formes d'economia, d'alguna manera també cal fer memòria, no? És a dir, cal fer un repàs, que de fet aquí, en aquest llibre el fas, d'on venim, no? Amb quins polítics ens hem trobat, què és el que ens han venut fins ara, quin tipus de ciutat ens han volgut vendre també a través dels seus eslògans. Ara que estem en època electoral, doncs també és un bon moment per veure quina visió de ciutat tenen els nostres polítics i polítiques, anava a dir. D'alguna manera és això, fer memòria ens ajuda a projectar d'una altra manera. Hi ha un moment que ara no recordo quin capítol és, exacte, dius, d'on venim? Venim d'una ciutat que ens volen vendre ara o ens la volen convertir ara com en una Smart City, però volem que sigui una ciutat d'allò comú. Aquest balanç de les Smart City fins a allò comú, com ho fem, com passem d'una banda a l'altra i sobretot com informem a la gent, com els donem informació de què és el que està passant, que ens volen vendre una ciutat amb les màximes facilitats d'accedir a compra, et deies abans del tema d'Amazon, el tema de com arribem a certs productes i ens estem oblidant que venim també d'una Barcelona comunal, que també podem fer memòria molt més enllà i anar fins on Barcelona era una ciutat cooperativa. De fet, aquest barri tenia una realitat que podria explicar això i podem aplicar certes formes d'organització a la Barcelona d'ara i deixar-nos de hipnotitzar d'alguna manera per aquesta nova era de les ciutats intel·ligents. Construïm intel·ligència col·lectiva i deixem de banda aquesta història de voler convertir ciutats en un ens intel·ligent. Sí, tot el debat de l'Smart City crec que és bastant significatiu. Aquí explico, gràcies a l'Antonio Alcántara, que va recollir una història, que és que en un barri de 9 barris van crear un laboratori, un espai, un Fab Lab, un espai de la Smart City per generar noves tecnologies, etc. I el veïnat el que va fer va ser ocupar-lo per fer un banc d'aliments. Això en plena crisi econòmica, és a dir, que l'Ajuntament anterior pensava en fer noves tecnologies ultraconnectades, modernes, etc. I la comunitat el que va dir és que aquest espai el necessitem per satisfer les necessitats d'alimentació del veïnat i dels nens del barri que estan passant gana. Això va passar, em sembla que el 2013 o el 2014. Està buscant, sí. Per tant, hi ha hagut una visió de l'administració local molt orientada al capitalisme global. L'Smart City ha estat pactada, després hi ha hagut canvis de govern i això s'ha matisat, però el Mobile World Congress, tot aquest tipus d'esdeveniments, això està organitzat, o l'Smart City Expo,
amb grans operadors mundials. Cisco i IBM eren els gurús d'alguns responsables polítics de l'Ajuntament anterior, sobretot, no? I creien que aquest era el futur de les ciutats, no? Estava la vida connectada amb el mòbil, els grans esdeveniments vinculats a les noves tecnologies i tal, i després, doncs, evidentment, obviaven el debat de qui controlava aquestes dades, de qui era la propietat d'aquesta infraestructura de l'Smart City, no? Aquí hi havia un interès lucratiu per part de Cisco i IBM de fer tot aquest tipus de lobbies, no? Que volien apropiar-se de la tecnologia de la ciutat, no? I que fos la seva, bueno, i generar tot, no? El control de les dades, etc. Davant d'aquests models hem de veure quines necessitats tenim les persones que vivim a les ciutats. I bàsicament són les que comentàvem abans: escalfar-nos, alimentar-nos, tenir un sostre digne, tenir cultura, poder-nos realitzar, és a dir, un tipus de necessitats que no estan cobertes ara mateix a Barcelona. A Barcelona i a Catalunya hi ha un 15% de pobresa energètica. Per què? Quan les energies podrien ser comuns, públiques, comunitàries, cooperatives, és igual, no? Però per què han de tenir ànim de lucre? Per escalfar-nos o per alimentar-nos o per conservar aliments? Aquí no s'ha d'aplicar l'ànim de lucre en les energies. Clar, quan et diuen sigues emprenedor i tingues un projecte d'èxit i una idea d'èxit, la meva idea d'èxit és col·lectivitzar tota la riquesa que ja existeix. M'explico? No hem de tenir idees brillants per muntar projectes emprenedors, simplement col·lectivitzar l'energia de les ciutats. Em sembla que això sí que és ser emprenedor i tenir una idea d'èxit. Per què? Perquè ja genera beneficis a costa de les nostres necessitats més quotidianes i més immediates, que és escalfar-nos, tenir una nevera, poder posar una rentadora. Aquesta activitat quotidiana de la nostra vida està enriquint el gran capitalisme global. Per tant, la millor idea, la idea d'èxit aquí és col·lectivitzar aquesta riquesa urbana, l'aigua, la llum, el gas, tot això, totes aquestes infraestructures, aquests proveïments urbans han de passar a ser propietat col·lectiva i amb gestió democràtica, i que aquests excedents no se'ls quedin els grans fons d'inversió o els grans executius de les multinacionals, sinó que puguin ser reinvertits a fer la transició ecològica de la ciutat, que segurament aquest és el gran debat que ara tenim, no? Com fer unes ciutats respirables, unes ciutats agradables de viure, unes ciutats naturalitzades, unes ciutats, tota la transició ecològica de l'economia de la ciutat, no? La mobilitat, tota aquesta transició es pot fer amb els diners que les empreses energètiques estan acumulant de forma privada amb un model insostenible. Per tant, aquestes són les necessitats que tenia una ciutat, no que sigui un Smart City, que ens connectem i que generem dades. Això realment és un debat del capitalisme internacional. El debat nostre és com tenim la nevera, conservant aliments, com podem coure'ls, com podem dutxar-nos amb aigua calenta. Aquests són els debats intel·ligents. I posar al centre les persones. Abans també comentaves que s'ha d'intercooperar, que la intercooperació és el punt número 1 entre cooperatives, entre persones, entre formes d'organització, entre formes de consumir. Però clar, també hi ha una altra forma d'intercooperar camp-ciutat. Jo ja sé que aquí parles de ciutats cooperatives, però d'alguna manera vincular-ho amb tota aquesta pagesia, per exemple, que ens està permetent omplir aquestes neveres de les que parlaves, i que no ens oblidem que els aliments venen d'on venen. No sé si podries apuntar també com fer aquest link, aquest vincle entre camp i ciutat de forma cooperativa també. Sí, dintre de tots aquests debats que estem parlant de com l'economia social i solidària contribueix a la sobirania energètica o altres tipus de sobiranies, tota la qüestió de la sobirania alimentària és un element fonamental, i aquí segurament en aquest llibre no està prou desenvolupat. Sí que per pensar un territori on la sobirania alimentària estigui al centre s'ha de pensar no en termes urbans sinó en termes del conjunt del país, a nivell de Catalunya en aquest cas. Bàsicament perquè l'horta que alimentava Barcelona als anys 50 va desaparèixer. Diguéssim que Barcelona era una ciutat més o menys autosostenible amb el Prat de Llobregat i tota l'horta del Llobregat, però això als anys 50 comença a desaparèixer amb els aeroports, i fins avui que Amazon instal·la megacentres de distribució i de logística, polígons industrials, és a dir, l'horta de Barcelona està absolutament asfaltada, sort que hi ha el parc agrari, que encara manté unes hectàrees on es fa producció, però és evident que les terres més fèrtils
metropolitanes estan sota polígons industrials, sota aeroports i sota infraestructures viàries de mobilitat. Aleshores, clar, Barcelona no és sostenible a nivell mediambiental i ha de pensar com es relaciona diferent amb el conjunt del país. No només important alimentació i exportant residus, que és la relació, diguéssim, parasitària que tenim a la ciutat amb l'entorn, sinó repensar tot el que serien les cadenes productives de distribució alimentària. Aquí hi ha un fenomen preocupant, que és que la pagesia a Catalunya està desapareixent i que cada any el producte interior brut agrari català és menor. I per tant hem de pensar com donem suport a les alternatives de producció i de distribució alimentàries que estan naixent en alguns territoris de Catalunya i pensar com consumim els nostres aliments. No estem consumint, en un 95% no consumim productes catalans, per exemple, o del quilòmetre zero del territori. Per tant, aquí també hi ha una aposta de proximitat, i els grups de consum agroecològic, els debats dels supermercats cooperatius, etc., plantegen aquesta qüestió. Hem de consumir la fruita i la verdura de proximitat ecològica i que sigui d'un entorn. I això s'està començant a fer, però és evident que falta molt camí per fer-ho, però és el camí. És el camí i, a més, la creació d'aquests ecosistemes cooperatius locals que tenen aquí també una representació en aquest llibre, van cap a un horitzó molt concret. Ens avisen que ens queden 10 minutets, però com fer aquest horitzó col·lectiu des d'aquí? És a dir, un cop llegit aquest llibre, diguem, o un cop apuntades algunes de les idees que reculls i que la majoria d'elles ja estan no només esbossades, sinó que estan funcionant, que són projectes cooperatius que existeixen, que estan creant una altra forma econòmica de relacionar-nos. Tornem, com aplicar-ho en les nostres quotidianitats. I hi ha un sector, que deies abans, també, de nosaltres, com a persones que estem en aquest món de la cultura, dels llibres, estem avui aquí a la Fira Literal, com entendre també, ara amb aquesta pregunta que acabem, la cultura com una forma d'allò comú, d'aquella informació que nosaltres estem compartint aquí avui, però fer-ho també com un common, és a dir, entendre-ho així i no entendre-ho com una crida al consum exacerbat d'aquesta marca Barcelona. Com seria aquesta cultura d'allò comú? El debat sobre la cultura és molt interessant perquè la cultura la fem entre tots i totes. Una llengua, per exemple, qui l'ha patentat? De qui és qui l'ha produït? Vull dir, els idiomes són creacions col·lectives, els relats, els imaginaris, tot el que és allò cultural, les representacions simbòliques d'una societat són creacions col·lectives fetes per molta gent. I aquí també veiem que en els últims anys hi ha un intent d'apropiació privada de la cultura. La cultura de la ciutat és un actor econòmic molt important. Hi ha grans festivals, la marca Barcelona es fa a través de la cultura, Gaudí, etc. Tot això genera molta activitat econòmica, el patrimoni, etc. Però ens trobem amb una paradoxa, que és que els creadors culturals, els treballadors de la cultura, de l'art, estan ultraprecaritzats a la ciutat. Els músics cobren molt poc, els actors de teatre cobren molt poc, no estan assegurats. És a dir, els guies turístics a Barcelona que estan treballant pel patrimoni cultural, molts viuen de propines. És a dir, no tenen ni salaris, ni estan assegurats, etc. És a dir, tot el sector cultural i artístic de la ciutat, que és un sector econòmic molt actiu, el capitalisme en diria les indústries culturals i creatives, doncs els treballadors de les indústries culturals i creatives estan ultraprecaritzats i precaritzades. Aleshores, aquí hi ha un debat sobre com transformem la cultura, com fem una cultura que no sigui la cultura dels grans esdeveniments, dels Primavera Sounds, dels sonars, etc., que només generen són elements turístics i no generen una riquesa per a la ciutat. Com pensem la cultura a la ciutat, les festes majors, les festes de la Mercè? Per què la DAM, les empreses capitalistes, han d'estar patrocinant aquests esdeveniments? Per què? Què hi ha darrere? Qui fa la programació cultural a la ciutat? El gran capitalisme de la distribució? Això és pervers. En canvi, hi ha un altre model cultural que està als barris, que està als espais de gestió comunitària, que està als ateneus, i hi ha moltes cooperatives culturals que estan creixent també. Per tant, l'accent ha de passar de la cultura capitalista cap a la cultura cooperativa i la cultura comunitària. Intentar que els creadors tinguin bones condicions de treball,
no? Que tots els treballadors de la cultura tinguin contractes o que estiguin cotitzant i que la cultura no sigui un element per vendre la ciutat en la seva totalitat. Frase de Joan Gaspar, no? Hem aconseguit vendre la ciutat en la seva totalitat, que la cultura no sigui una estratègia de màrqueting, que és el que passa ara, per vendre Barcelona, sinó que la cultura sigui una creació col·lectiva de tots i totes per transformar les nostres vides. No? I en aquest sentit penso que el debat sobre la cultura cooperativa i comunitària ara mateix és un dels debats més forts que podem donar a la ciutat. No? Pensar que tota cultura també té una democratització possible per accedir al dret, no? El dret a exercir el dret a la ciutat i el dret a la cultura també, no? De forma cooperativa i comunitària. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta per part del públic. Sí, endavant. Tenim temps, oi? Com passa? No, antes has preguntado el vínculo de las personas del barrio con estos centros autogestionados. Yo ni siquiera soy de Barcelona, o sea, yo vivo en Castelldefels y sin embargo estoy en Can Batlló porque tengo ese vínculo de activismo social, ¿no? Entonces a veces parece que nos quedamos reducidos un poquito como a la cultura esta del barrio, ¿no? O sea, yo creo que puede ser más amplio el tipo de vínculo de activismo cultural y social. Y luego la pregunta difícil, Iván, para ti. Evidentemente ha habido un empuje de todas las iniciativas cooperativas, pero yo lo que me pregunto es qué pasa cuando o qué puede pasar si cambia de gobierno el ayuntamiento y entonces las cosas que estaba subvencionando a nivel de centros de cooperativas como Coópolis y otro tipo de centros no reciben esas subvenciones. O sea, ¿cómo puede el cooperativismo, que celebro que haya crecido tanto en estos últimos años, o dar un parón o seguir? O sea, ¿cuáles son los peligros que puede haber ahí? És una pregunta interessant, no? I per sort comptem amb eines del propi moviment com per poder fer front a aquests projectes, no? Com COP57, per exemple. No? Totes les finances ètiques i solidàries han de jugar un paper important en finançar els projectes socioeconòmics que tinguem les classes populars. No? Però jo et diria una cosa, o sigui, la realitat del cooperativisme a Barcelona el 2015 és la que avui encara no sabem com s'ha desplegat, és a dir, encara no sabem quin impacte real ha tingut als governs, als ajuntaments del canvi en diferents ciutats que han fet polítiques de promoció de l'economia cooperativa. Sabem que s'ha duplicat el nombre de cooperatives creades, etc. Però el gruix important de l'economia social i solidària a les ciutats ja estava fet abans d'aquests ajuntaments i havien viscut 20 anys de neoliberalisme molt dur, de zero polítiques públiques de promoció de l'economia social i solidària. És a dir, la Generalitat de Catalunya destinava 1 milió d'euros al cooperativisme a Catalunya, que això no és res, per entendre'ns, destina 1.000 milions a les empreses capitalistes, per exemple. No? I a Barcelona tampoc no hi havia una política pública de promoció d'aquestes experiències. Can Batlló neix abans que els governs de Barcelona en Comú, la Borda neix abans que els governs de Barcelona en Comú, l'Harmonia neix abans. És a dir, neixen amb les lluites socials, és veritat, i amb el conflicte, obligant el polític que sigui a servir als interessos populars. És a dir, nosaltres no ens hem de preocupar dels canvis de govern, perquè la lluita social és la que genera aquest tipus de relacions. No? En aquest sentit, evidentment, és millor que hi hagi un governs més transformadors, sobretot per ajudar la gent més desafavorida a poder participar d'aquests projectes. Per exemple, la gent migrant, que no té recursos, si no hi ha ajudes públiques és complicat que participi de projectes d'economia social i solidària, que munti cooperatives, per entendre'ns, perquè no està regularitzada, no té capital social, és a dir, no té mitjans econòmics. Jo crec que els governs, en aquest sentit transformadors, han d'apostar per universalitzar aquests projectes de cooperativisme, però que el cooperativisme a Catalunya fot 150 anys que existeix, no? I evidentment hi ha èpoques de més força o menys, la República va ser una important, el franquisme evidentment va anar malament, però Convergència i Unió, que ha governat a Catalunya durant dècades, va ser molt anticooperativista i el cooperativisme va anar aguantant. No? És a dir, que no oblidem que són formes d'autoorganització econòmica, socioeconòmica de la societat i que les cooperatives no les creen des de dalt, les cooperatives les creen la gent i per tant això seguirà endavant, hi hagi el govern que hi hagi.
Hola. Què tal? Jo tinc un dubte, una curiositat. Quina és la teva opinió respecte a un cas d'èxit cas d'èxit, com diria l'ortodòxia acadèmica, de la cooperativa Mondragón, que és un cas d'èxit que ha crescut i tal, com s'ha estès i com s'ha heterogenitzat, deixant entrar companyies, empreses que no tenen aquest esperit. No sé si coneixes una mica el cas de Mondragón, però ha crescut i ara és un sistema mixt entre sistemes cooperatius i sistemes que són més aviat d'empreses grans, capitalistes, exacte. La pregunta és si tu, en la teva opinió, és un model que podem entendre dins de les oportunitats d'adaptació que podem tenir dins del model cooperatiu en un entorn agreste i difícil i de canvi i d'incerteses. Gràcies. És una pregunta molt interessant. El model català de cooperativisme és diferent al cooperativisme de Mondragón. Penseu que a Mondragón treballen tants treballadors com tot el cooperativisme català. D'acord? Hi ha 60.000, 70.000 treballadors a Mondragón. Catalunya té un model més de petita i mitjana cooperativa, igual que el model productiu català en general, que és, sobretot, a Catalunya hi ha 620.000 empreses i 350.000 són autònoms, perquè ens entenguem. És un model quasi individual de teixit empresarial a Catalunya, petita i mitjana empresa sobretot. El model cooperatiu també, de treball, també sobretot és d'aquest tipus de petites empreses i mitjanes cooperatives. El nostre model és més de crear ecosistemes cooperatius, crear xarxes de cooperatives, la intercooperació, però sense crear grans grups empresarials cooperatius que poden centralitzar. Dit això, i tenint crítiques des del respecte a Mondragón, perquè evidentment no és fàcil fer aquest tipus de projectes, jo em pregunto què hagués passat al País Basc si haguessin, per exemple, fet la declaració d'independència i l'endemà Mondragón hagués dit nosaltres no marxem, com sí que va fer el gran capitalisme català, la Caixa i el Sabadell. Jo crec que Mondragón pot no tenir un esperit de transformació social tan acusat com pot tenir la xarxa d'economia solidària, però es deu al territori, crea llocs de treball de qualitat, de moltíssima qualitat. Ja m'agradaria que nosaltres cobréssim el que cobren els treballadors de Mondragón i ja m'agradaria que els excedents de Mondragón que reinverteixen al territori, el teixit català fes el mateix. O sigui, el teixit català empresarial és un teixit egoista en general i el capitalisme català, a la que pot, marxa de Catalunya contra la democràcia del seu poble. Llavors Mondragón té coses negatives, en la globalització ha fet plantes a Mèxic i altres llocs, però després té casos molt positius. No hi ha atur. Allà on està Mondragón, a la vall del Deva, Goiena, que és el territori que explica Mondragón, no hi ha atur. Clar. I després té projectes molt interessants. Jo no crec que hi hagi una transformació capitalista de Mondragón. Crec que és un gran grup cooperatiu, són 110 empreses cooperatives i que tenim coses a aprendre per les que no ens agraden i coses que podem aprendre que són molt positives. Però ja et dic, el model, segurament com estem construint el cooperativisme a Catalunya és diferent. És més en xarxa i més de petita i mitjana empresa, que això té altres problemes després també. Gràcies. Doncs, Ivan, moltes gràcies per parlar-nos del teu llibre, per il·lustrar-nos sobre què i com són aquestes ciutats cooperatives i per totes les que estigueu interessades en construir o somiar altres ciutats de forma cooperativa i aixecar aquestes repúbliques cooperatives. Us recomanem Ciutats Cooperatives, el podeu trobar aquí fora a l'estand d'Icària Editorial. I per part nostra, això és tot. Estem aquí, continuarem les entrevistes aquí a la Literal. En mitja horeta, no, en 10 minuts, ara ja, doncs ara fem la propera entrevista i moltes gràcies per acompanyar-nos a totes i tots.